un altre bonjour per si cas, això haig de tallar-lo. Anem a parlar dels llibres de l'experiència de la CatCon. La CatCon, com he dit, és una conferència catalana de ciència-ficció i fantasia en el que es reuneixen diversos autors, editors, traductors, tots els tos del català i parlen de formes de promoure, d'un costat de formes de promoure la lectura en català, perquè és un tema que es porta a discutir molt de temps en aquests cercles, el fet que la gent avui en dia és això, prefereix llegir en castellà que en català, perquè sempre, normalment, amb un llibre arriba primer en Espanya en castellà que en català, i és una de les coses molt guais que ha fet el llibre de Mai Més Llibres, que és el del Rastre del Llamp, que és la primera versió que ha arribat abans en català que en castellà. De fet, la Rebeca deia que va ser la primera sol·licitud que va tenir de traduir-lo, el qual és molt guai. També parlen de com convidar els estudiants, els joves a llegir, que és una cosa que... Jo sempre tinc una teoria, que és que ens deixem enlluernar per la part més visible, per les espurnes, per l'espectacle, per la pirotècnia, però que en realitat no importa molt el canvi de format. L'important és que es llegeixi, no? I que a l'hora de la veritat hi ha altres canvis que no li fem tant de cas i que són potser més importants. Està havent-hi canvis en els hàbits de lectura, en els hàbits de lectura. Per exemple, llegir per la gent jove s'ha convertit, en comptes d'un fet aïllat, en un fet social. Es comparteix a les xarxes, es parla del llibre que s'ha llegit, es diu la valoració a Goodreads, fas fàcilment, encara no siguis youtuber, doncs igual publiques alguna cosa al Twitter, a les xarxes, a l'Instagram, els que fan unes publicacions a les seves cobertes a Instagram. Llavors això canvia una mica la forma de llegir, no? I és només un exemple. També canvia la forma, per exemple, de la producció. Hi ha molts autors, i està bé, jo mateix n'he format part, que escrivim també, a part de les nostres obres, a 4 mans, i a 6 mans, i a 8 mans. I això que ho veiem molt normal a l'hora de fer sèries o de fer pel·lícules, treballar en equip i obtenir bons resultats, de vegades són molt especials els dos llibres, no? I ens ho mirem com dient, no, però no és l'obra d'un autor, ho han fet en equip. Escolta'm, si l'equip s'ha cohesionat i ha fet un bon llibre i un bon producte, entre cometes això de producte, que ja sabeu que és producte juvenil, doncs quin problema hi ha amb això, no? I tots aquests canvis no li fem cas. Tot el tema és si és paper o no és paper, o si el format és digital o no és digital. I en realitat l'art d'explicar històries pot mutar i segueix mutant, com tu deies, doncs cada un dels arts d'explicar històries, sigui la ràdio, la televisió, el cinema, internet, el que sigui, no hi ha hagut un sol cas que hagi acabat amb les fórmules anteriors, sinó que simplement s'adapten, troben el seu espai. I és cert, ja que s'ha parlat de Harry Potter, que Harry Potter va suposar una espècie de bàlsam estrany, perquè la generació que havia de ser més digital de totes va ser superlectora, gràcies a Harry Potter. No, lo que quiero decir, evidentemente, hay dos cosas. Tú comentabas que si tus padres no leen, si la familia no lee, pero si es que si en tu familia lee, no vas a tener ningún problema en que ese niño lea. O sea, los niños que vienen de familia lectora leen por sí mismos, no necesitan. Es decir, yo, por ejemplo, que vengo no solo de una familia lectora, sino de una familia escritora, yo me aficionaba a la lectura pese al colegio. Es decir, en el colegio se empeñaban en que no leyese. Recuerdo una vez en clase de literatura que me dijeron que era tiempo para estudio. Yo saqué una novela de René Gog y me puse a leer. El profesor, oye, me dijo, ¿qué haces leyendo una novela? Yo le dije, esto no es clase de literatura. Pues eso sí. No, el problema para mí es cómo haces que lean hijos de familias no lectoras. Ese es el problema. Y la única forma que encuentro es darles el producto adecuado, la novela adecuada. Sería genial que todos los futbolistas leyeran y que salieran al campo a jugar con el libro. Eso sería un ejemplo y leería todo el mundo. Desde luego no solo los niños, sino los adultos también. Pero desgraciadamente no creo que los futbolistas estén por esa cuestión. I també això de coses més transcendents, més transcendèntiques per escriure llibres, com l'autoedició, l'any passat que van discutir, aquest any han parlat del tren com a forma metafòrica. Literari, l'espai escènic s'ha mogut en el territori i en el temps.
L'altre i molt important és ser el contenidor de l'acció. Això el William Winder amb les seves supèries ja ho deia, l'acció ha de ser continguda, necessites un espai. Si a tu et donen un tren, l'escriptor té la facilitat de que té els seus personatges limitats, en el tren i els personatges que hi ha, amb un espai limitat i amb un temps limitat, perquè mentre el mitjà de transport circula ningú pot pujar i baixar, no sé que hi hagi alguna cosa estranya. Amb la qual cosa, muntar l'argument allà dintre és molt més senzill que si tu estàs intentant lligar un argument que sigui versemblant, però els personatges se'n poden escapar, poden fugir, etc. I l'altra, importantíssima, i sobretot en el cas del ferrocarril, cosa que amb altres mitjans de transport no passa, actua com una metàfora fortíssima, amb tots els gèneres. Ha passat, com cap altre invent, potser el tèxtil una mica aquí a Catalunya, en el llenguatge popular. Aquí tenim unes quantes metàfores ferroviàries que tots fem servir. Perdre el tren de la vida, aprofita l'oportunitat de canviar de feina perquè el tren passa només una vegada, mira que si perds el tren ja et quedaràs per abastissants i ja no et casaràs, aprofita perquè el tren no espera ningú, posa't amb el projecte. Pues això, són molts temes diferents que expliquen. Estic segura que el trauran els vídeos de les xerrades en algun moment. Ja us intentaré posar els links si els trobo. El cas és que aquest any van fer una cosa que no van fer l'any passat. Sempre han convidat a autors importants amb una llarga trajectòria, com per exemple l'any passat vam tenir se m'ha oblidat el nom. Barceló, la Elia Barceló, va venir l'Elia Barceló, va ser entrevistada, i va venir el Joan Lluís Lluís, que ha tornat aquest any també, però ja no ha sigut com al centre de les xerrades. Molt bé, tenim la finalista al Premi Tineu a la millor novel·la de gènere fantàstic que escrit en català, per una banda, el Contracte Wong, que ens diu un cop més que aquesta categoria ha tornat a tenir una valoració totalment unànime entre jurat i públic. No hi ha hagut cap mena de discussió. I el guanyador o guanyadora d'aquest Premi Tineu 2019 a la millor novel·la escrita en català de gènere fantàstic recau en Joan Lluís Lluís per Jo soc aquell que mata Franco. També per entrevistar-lo. Una mica això, per donar llum a gent que té una llarga trajectòria escrivint en català o en la literatura catalana. Aquest any han tingut el César Mallorquí, que és un autor que no escriu en català, perquè ell de fet va néixer aquí a Catalunya però se'n va anar a viure a Madrid, però bueno, té molta història com a escriptor de ciència-ficció i va venir aquí a parlar-nos-en, la seva experiència. Vam tenir també a la Montserrat Segura? No sé quina és la Montserrat que ens ve... tinc un vídeo, segur que us el poso. A la Montserrat, que també ens va parlar és la persona que més obres en català té escrites en un moment, em sembla ser, que van dir, de ciència-ficció. I després, com el más de lo más, va ser el Ian McDonald, que és l'autor d'una trilogia que ha sortit ara aquí a Espanya, Luna o Lluna, que també està en català, que va venir a fer una entrevista. At the moment, I'm writing full-time. I worked in television for 16 years and loved it a lot. But I'm back to writing full-time now because there's only so much thinking of programs about selling antiques that you can take before your brain melts. So I'm back as a full-time writer. I kind of like getting out. It's a good thing for a writer to have a job in the real world because otherwise you can kind of end up writing. There's a British writer called Stephen Baxter calls it white room syndrome, that you're sitting in a white room writing and you end up writing about the white room. So I kind of miss having a day job as well because it connects me to the real world. Sorry about that. Com en honor a aquesta visita que va fer, uns quants relats seus de l'Ian McDonald, traduïts per un noi que estava a la conferència, que és l'Edgar, i que vaig tenir la sort de que me'l firmés. No he llegit mai Alien, o sigui que aquest serà
quan em toqui la primera lectura que faci sobre ell i ja us la comentaré. I per últim també va ser molt especial aquesta CatCon perquè vaig aprofitar per parlar de... Bueno, per presentar una mica, per així dir, perquè no vaig presentar oficialment, Un passeig amb l'amor, que és un relat que vaig escriure jo. Molts em van preguntar si era un relat de gènere, perquè la veritat és que és un fallo meu que el títol sona com que és romàntic, però no. Quan dic un passeig amb l'amor no em refereixo al passeig amb algú que s'estima, sinó amb el déu de l'amor, que és l'Eros. Llavors sí, és un relat fantàstic, que va d'una noia que té una passejada amb l'estàtua d'Eros que hi ha al laberint d'Horta. Però també perquè l'he tret ara així en físic, el teniu gratis a internet, en català, però si voleu contactar-me perquè us l'enviï en paper, doncs són 6 euros. I això és tot. I bueno, i aquí acaba una mica aquest supervídeo, que no sé si dividiré en 2 parts o no, perquè la meva mare em diu que haurien de tenir més de 5 minuts de durada, però no és el que veu als booktubers, que tenen molt d'èxit. O sigui que, bueno, probablement sigui l'últim cop que veieu aquest fondo, perquè em vaig a mudar. Estaré diverses setmanes probablement sense penjar cap vídeo perquè no estic en situacions de gravar. Així que, bueno, adeu-siau i fins a la pròxima.